El FARP continua fent passes decidides en la creació d'una comunitat energètica local. El procés de participació ciutadana avança per constituir un projecte que veig a la llum en els pròxims mesos. Que l'objectiu és que d'ací a juny del 2024 no només tinguem feta la instal·lació fotovoltaica en el col·legi, sinó que a més estigui aquesta associació constituïda i d'alguna forma començant a mobilitzar a la ciutadania per a transformar el FARP en un poble que sigui autosuficient energèticament. I aquest és l'objectiu final que hauríem de tindre. Des de l'Ajuntament valorem positivament la creació d'una associació a l'hora de distribuir l'energia entre els veïns participants del projecte. Conformar una associació i que l'Ajuntament cedirà els 15 quilowatts que van per a la comunitat energètica local, a banda dels 15 que n'hi ha per autoconsum del col·le, que aquests 15 se cediren a l'associació. I l'associació ja s'encarregaria, faria uns estatuts i una manera de repartir l'energia entre ells i després compensaria a l'Ajuntament. És una bona oportunitat per a democratitzar la producció d'energia elèctrica, perquè fins ara la tenen les grans multinacionals i molt la venen al preu que ells volen i conforme volen, doncs és una bona oportunitat que tenim ara per produir-la nosaltres mateixos i ser propietaris de la llum que consumim. La segona sessió per avançar en la creació de la comunitat energètica s'ha dedicat a una jornada de consulta amb el mercat, on les empreses interessades han pogut proposar formes innovadores per posar en marxa la instal·lació fotovoltaica. Perquè marca una diferència respecte a lo que és una licitació convencional que van a preu i ja està, saps? Així te permeteix un poc expressar més l'experiència que tinga o trajectòria de la teva empresa a l'hora de fer una valoració. Entonces está bien que la administración este tipo de cosas les promueva. Y hemos convocado a empresas, bien instaladores, ingenierías, proveedores de la zona, a hacer un contraste respecto al proyecto que el Ayuntamiento tiene en mente de autoconsumo colectivo y el establecimiento de una comunidad energética y qué soluciones innovadoras hay en el mercado para dar respuesta a estas necesidades, ¿no? En la creació d'esta comunitat energètica cal destacar l'assessorament que s'està fent des de la Universitat Politècnica de València. Des de lo que constitueix el propi sistemes fotovoltaics, com altres novetats, com són, per exemple, les piles de combustible, xicotells productes eòlics, etc., però també acumuladors d'energia, gestió d'aquesta producció d'energia perquè tots els membres de la comunitat tinguin uns coeficients que es permeta distribuir correctament l'energia que es produeix. La idea és que la creació d'esta comunitat energètica, pionera a la Ribera, sigui un referent per a la ciutadania, però també per a l'empresa. Els productes que se vagin a posar en funcionament, siga com siga i com se distribuïsga, i l'energia com se produïsga, etc., pues, evidentment va poder replicar-se en el mateix poble i en altres pobles de la Ribera, que és el més important.